Per què presento la meva candidatura al Consell Rector de Som Energia? Mireu, ho podria resumir amb que em fa il·lusió. Però deixeu-me que m'expliqui una mica per què. Mireu, ara tot just farà 10 anys des que aquest projecte es posava en marxa. Què succeïa en aquells moments? Bé, a mi m'agrada anomenar-lo com el moment de la cacera de bruixes contra les energies renovables. Si ho recordeu, el rebut elèctric ens va pujar moltíssim. Per què? Perquè el terme de potència es va incrementar un 115%. I això perquè es produïa, doncs mireu, això es produïa perquè estàvem en una crisi econòmica com la que feia anys que no vèiem, no? Molts de nosaltres potser no n'havíem vist cap encara d'aquesta magnitud. Els consums havien baixat moltíssim i algú havia de continuar cobrant allò mateix que ja cobrava, no? I a més es reconeixia que en aquests mateixos se'ls devien molts diners per banda dels consumidors perquè no havien pagat el nostre rebut elèctric allò que amb ells els havia costat. Total, que fet i fet, aquest 115% de pujada del rebut va tenir, diguem-ne, com a culpable a les energies renovables. O sigui, més no, això és el que ens deien els mitjans de comunicació, això és el que ens deia el govern, i no només ens ho deia, sinó que li aplicava unes retallades extraordinàries, no? I aquí neix Som Energia per fer-hi front, per fer-hi front des d'on? Doncs des del ciutadà, és a dir, donar el poder de l'energia al ciutadà. Altres organitzacions també són ben bé d'aquell moment, per exemple, la Fundació Renovables, de la que avui en soc patrona, però que vaig començar senzillament doncs, sent-ne una seguidora, no?, en aquells moments, on tenien com a principi el mateix, canviar el model des del ciutadà. Doncs bé, avui ens tornem a trobar en una situació que no és del tot diferent. És obvi que després de la crisi sanitària ens en vindrà una d'econòmica doncs, que ni sabem de la magnitud que serà, però sí que és cert que aquells mateixos sectors que van obrir la porta a la cacera de bruixes de les energies renovables ara són els mateixos que ho volen liderar. I ho volen liderar des d'allò que ells saben fer, megagrans projectes, megagrans pactes amb els estats i passar senzillament d'un model fòssil i nuclear a un altre de renovable, però sota el mateix concepte de centralitzat, oligopolista i en mans de pocs, no? Bé, per tant, a mi ara m'agrada dir-li que estem davant d'un altre moment, que ara és el moment de la democratització de l'energia i de veritat. Les eines les tenim. Tenim unes directives europees que clarament assenyalen el poder del ciutadà com a consumidor actiu, com a comunitat energètica ciutadana o comunitat energètica renovable, un poder que té per modernitzar l'economia i també la societat i no deixar ningú enrere. No, no se'ns ha d'escapar tampoc que no serà senzill implementar-ho. I no serà senzill, mireu, no sé quants de vosaltres heu tingut l'experiència ja d'intentar posar sistemes solars en un edifici comunitari de una ciutat on hi vivim, per exemple, en el meu edifici, devem ser uns 30 veïns, doncs intentar posar-nos d'acord per posar captadors fotovoltaics. Bé, tremendo. El mateix ens està succeint amb una instal·lació comunitària per vehicle elèctric, no? Tot això que necessitarem, agrupar a molta gent, perquè hem d'agrupar aquests recursos distribuïts que estaran en mans de ciutadans i que participem conjuntament en el sistema per fer-nos forts, o hi ha una credibilitat d'algú que ens ajudi a fer-ho, o això no ho farem. Penseu que l'altra part és molt senzilla, saben perfectament com fer-ho, no? I aquí crec que Som Energia té un paper a jugar extraordinari, perquè té aquesta credibilitat. Té 100.000 socis a darrere per donar-li l'empenta i molts més que hem de ser per començar a crear aquestes comunitats. Comunitats que tenen un paper que ni ens imaginem, perquè ara sempre estem parlant de les renovables, però les renovables tenen una component variable que a mesura que n'hi hagi més en el sistema requerirem que hi hagi molta més flexibilitat. Qui aportarà aquesta flexibilitat? Mireu, sabeu qui havia d'aportar aquesta flexibilitat fa 10 anys? Els cicles combinats d'aquells que no funcionaven. Ara ja estan aixecant el dit, dient que són ells els que ho han de fer. Escolteu, qui ha d'aportar aquesta flexibilitat? De nou som els consumidors a través de la gestió de la demanda, de la gestió de tots aquests recursos distribuïts que tindrem, no? I per fer-ho necessitarem estar molt ben organitzats i és el moment de que Som Energia sigui aquesta gran plataforma per avançar cap aquí.
Doncs bé, aquest és el motiu principal pel qual m'agradaria formar part d'aquest Consell Rector i aportar doncs, totes les idees que pugui aportar i rebre totes les idees que puguin venir des de l'altra banda i tots plegats doncs, poder transformar aquest món. Fins aquí. Moltes gràcies.